Hola i benvinguts a la Nova Tinta. Avui estrenem la secció d'entrevistes amb Gina Tost, copresentadora i locutora de Generació Digital a Catalunya Ràdio i Canal 33. També és locutora a Ràdio Marques, imatge a clubs com DIR, Clínica Central Prodental, i és la presentadora de NHH Espanya, la televisió pública japonesa. Parlant del Japó, diria que tens alguna cosa en comú amb el Shin-chan, relacionat amb el pebrot? La veritat és que no m'agrada gens el pebrot, però jo era molt abans del Shin-chan. El Shin-chan em va copiar. A mi realment no m'agrada i a més em surten uns granets d'al·lèrgia cada vegada que prenc el pebrot. Per tant, és millor que si em convides a sopar no hi hagi pebrot. Bé, sabem que el pebrot no t'agrada, llavors quin seria el plat o aliment que t'agrada més? És difícil. M'agrada molt la pizza. Diguéssim que d'una manera està bona, però si hagués de triar un últim menú abans de morir, no seria una manera, no. Relacionat amb música, el teu grup cantant preferit? M'agrada molt una cantant que es diu Regina Spektor, que és una cantant russa, però que viu a Nova York i ara viatja per tot el món, que és una noia que fa com uns gorgoritos en un piano, perquè, home, tampoc és la música més canyera que hi hagi ara mateix, però és una música que em relaxa molt i que m'ajuda molt a estar centrada treballant. Alguna cançó preferida que sempre escoltes? Una cançó preferida que sempre escolto? Doncs potser m'agrada molt una cançó de... que es diu I'm not gonna teach your girlfriend how to dance with you, que és una cançó que és el Practice. Diria que t'agraden bastant anar a la platja. Si ens poguessis dir algunes platges, recomanar alguna que t'agradi molt? Aquest estiu me l'he passat bastant a la platja i si ets de recomanar platges, estic segura que estarien a Formentera, que és una illa que només s'hi pot arribar amb vaixell, doncs no hi ha moltíssima gent. Bé, a l'agost sí, evidentment, però si vas al juny o al setembre no hi ha tanta gent i les platges de Ses Illetes, per exemple, està completament buida, la sorra és blanca, l'aigua és cristal·lina, com a molt hi ha algun vaixell al fons, algun lloc d'aquests, és molt rica. Pel·lícules. Has anat últimament a veure alguna pel·lícula? Quina és l'última que has vist? L'última pel·lícula que he vist... Iron Man 3. Però no he anat al cine. Sí, crec que l'última va ser Iron Man 3. La teva pel·lícula preferida? Transpotting o La naranja mecànica m'agraden moltíssim. I el teu actor o actriu? M'agrada molt l'Ewan McGregor perquè tant et fa de Yonki a Transpotting com et fa de Jedi a Star Wars. M'agrada molt la Natalie Portman perquè és una actriu que jo trobo que ha fet molt bona tria de papers. Sí. I has vist Jobs, la biografia de Steve Jobs? Sí, vist Jobs. I què et sembla? M'ha semblat una pel·lícula... A mi no m'agrada. És a dir, jo ja fa bastants anys que vaig veure Los Pirates de Silicon Valley i crec que és una pel·lícula que treu molt més partit a la figura de Jobs, la seva feina, Apple, etcètera, que no pas Jobs. Si algú vol conèixer tot el que ha passat amb la vida de Jobs, què ha fet aquest senyor, amb qui s'ha relacionat, quines empreses ha creat i de més, és molt millor que es llegeixi la biografia, per exemple, que són un munt de pàgines, però paga la pena. Parlant de Steve Jobs, quin sistema fa servir el teu portàtil? Tinc un Mac i tinc un iPhone, però també tinc més telèfons, no passa res. Llavors, al telèfon tens un iOS, el tens actualitzat, sí. El 7? Sí, tinc tot actualitzat, després et busco i així ho comproves. Tinc un iOS 7 i a l'iPad tinc un iOS 7. El Mac el tinc actualitzat també amb l'últim sistema operatiu. Quin t'agrada més, el 6 o el 7? El 7 em sembla molt lleig. M'agrada molt Jonathan Ive, que és la persona que abans estava encarregada del disseny industrial d'Apple, és la persona que va dissenyar els iPods, que va fer que els Macs siguin
així metàl·lic, bonic, que siguessin aquests objectes joia, però en canvi quan l'han passat a software ara fa un any, el resultat ha sigut una mica... Jo definiria l'iOS 7 com a un cupcake d'unicorns pastel, perquè és tot molt rosa, amb degradats, amb colors molt, molt cookies, no ho sé, això. Però bé, tot sigui perquè tirem endavant i iOS i Apple remuntin una miqueta, que Samsung se'ls està menjant al mercat. Ja m'agrada que hi hagi lluita, però remuntin. Bé, doncs gràcies per ser-hi i ja sabeu, visiteu la nova tinta.